Bon dia, avui dia de Sant Jordi us volem proposar una activitat d'experimentació. Farem pigments naturals i necessitarem cúrcuma, espinacs, maduixes, pimentón vermell, colorant blau, en aquest cas per fer el negre teníem tinta de sèpia. També necessitaríem farina de blat, mel i una mà de morter. Agafarem els ingredients i un a un els posarem al morter i els anirem xafant. Rentem si cal, els pelem i començarem a xafar. Aquí tinc una mostra amb la maduixa xafada. Podem posar o mel o farina de blat, el que més us agradi. Depèn del que poseu, tindran una textura diferent per poder pintar. Un cop ja poseu la mel o la farina de blat, ho poseu en un potet i aquest serà la pintura vermella. Veieu? Així ho heu de fer amb tota la resta d'ingredients, amb els espinacs, amb la cúrcuma, amb el colorant blau i amb la sèpia negra. Després d'això agafarem un pinzell i començarem a pintar. Doncs ja hem acabat i aquest és el resultat final. Aquest és el dibuix que hem pogut pintar amb les pintures de pigments naturals. Només ens queda desitjar un bon Sant Jordi i felicitar a tots els Jordis i a les Jordines. Que tingueu bona diada.